I la república va ser la república de les dones, de la cultura, de l'educació, no el gasto, que és la paraula que ens volen fer creure ara, quan se parla gasto en educació, no, inversió en educació, que va donar la paraula a les dones, que va ser valenta i va fer front als problemes estructurals que tenia Espanya, com era el problema de la terra, del latifundi, com era el problema que tenia la religió, la religió no, la cúspide eclesiàstica i tots els seus privilegis, com era el problema nacional, una sèrie de problemes. I tot això, el plantar cara a tots els problemes que tenia Espanya, li va costar molt car. I tot això està reconegut i tot això està estudiat, però desgraciadament el que se mos oblida tot és la memòria dels valencians. Els valencians ha sigut un poble que històricament ha tingut una relació de llunyania amb la monarquia. De fet, cada volta que Espanya va vindre als territoris hispànics una nova casa regnant, s'ha saldat en un conflicte bèl·lic. Me'n vaig molt junt, aniré ràpid. Per exemple, les guerres de les Germanies, quan canviem els Àustries hi ha conflicte. Quan venen els Borbons, els decrets de nova planta, cosa que tenim tots en l'ideari col·lectiu. És un territori que sempre ha percebut la monarquia com una cosa junta, aliena, normalment en el centre de la península i que poc té a veure en un poble que està governat per virreis. Mireu, la república, vaig a donar-vos, pràcticament vaig a escopinyar de manera ràpida una sèrie de dades. La república valenciana veu de la premsa satírica, que comença en el segle XIX, un republicanisme popular, la premsa Main Street, o sigui, majoritària d'aquesta època satírica, era la premsa valenciana. El teatre majoritari era, per exemple, el teatre valencià. De fet, els anys dels 50-60 del segle XX hi havia un circuit permanent i hi havia gent que professionalment vivien els teatres de València fent obres en valencià, perquè era la llengua popular del poble, cosa que avui pràcticament ha desaparegut. Era la llengua de l'alta cultura, de la revista Avant, de les normes de Castelló del 32, de personatges com Carles Salvador, Gaetà Ubet, Adolf Pizcueta, Sánchez Guarner, de l'agrupació valencianista escolar, de l'inici de l'escolarització en valencià, en la llengua pròpia del poble. Era el valencianisme de la lluita per l'Estatut. En la Segona República n'hi hagueren el trienni progressista 31-33 i al front en aquest moment el poble valencià, fins i tot la CNT, fins i tot els blasquistes, tractaren d'aconseguir l'Estatut. Molta gent pensa que el valencianisme no van aconseguir l'Estatut. Pensem que l'únic territori hispànic que va aconseguir un Estatut va ser el territori català, perquè en l'època anterior havien disposat d'un organisme que s'anomenava la Mancomunitat. El fet que els valencians no aconseguiren l'Estatut d'Autonomia no vol dir que no existirà aquest sentiment, aquest fil conductor. Fins i tot en guerra civil moltes voltes s'amaga, però Esquerra Valenciana va armar un total de 3 columnes que participaren en guerra. Fins i tot l'alliberament d'Eivissa, l'alliberament de Formentor de mans feixistes. Si mireu en internet, Esquerra Valenciana, Eivissa, veureu les milícies valencianes que són les que van alliberar les Illes Balears. Mallorca no, evidentment. Breument, per què? Per què tot este cabal històric? Per què tota esta flama? Per què tot això no ha transcendit? Parlem de memòria. Per què no tenim memòria de tot això? Brevíssimament, 2 línies. Primer, si la república va ser atropellada per la història, el republicanisme valencià va ser atropellat, marxa avant, marxa arrere, marxa avant, marxa arrere. N'hi ha una tendència, la història de la república electoralment és la confrontació de 2 grans blocs, el Front Popular i la Confederació Espanyola de Derechas Autónomas, que s'enfrontaren els partits valencians, l'Esquerra Valenciana, el Partit Valencianista d'Esquerra, eren les escissions del blasquisme. La dreta regional valenciana acaba confluint en la CEDA, de la mateixa manera que el republicanisme d'esquerres acaba confluint en el Front Popular. I la política, a la llarga, era el que s'havia de fer per el que hem parlat. Estem en un context bèl·lic, d'enfrontament. Allò necessari era però va provocar que tot este fil argumental, tota esta flama desapareguera. Acabada la guerra,
Per una part, el franquisme imposa el silenci, imposa l'oblit. Els nostres companys que treballen en memòria democràtica poden parlar prou d'això. Però també des de la part de les esquerres. És que, clar, m'han dit 10 minuts i és que vaig molt ràpid. Els partits majoritaris en la lluita franquista van ser, evidentment, glòria eterna per al Partit Comunista d'Espanya de l'època i en menor medida, en cap medida, el Partit Socialista Obrer Espanyol, que realment no aparegué fins a la transició. Glòria eterna perquè van ser els que realment van mantenir l'estructura i la flama antifranquista durant tot aquest període, però evidentment la seva ideologia és una ideologia marxista, això és així, en la qual el republicanisme d'esquerres, tant en el PC com en el PSOE, evidentment ells no havien de reivindicar aquesta flama, no és la seva tasca. Ells van fer allò que havien de fer i prou feren, i per a mi glòria eterna per a les persones que en la llarga nit del franquisme mantingueren l'estructura. Per altra banda, el fusteranisme clàssic, del qual provenim part de les persones que estem ací. Al 1962, Joan Fuster publica el seu llibre Nosaltres els valencians i fa una espècie d'any Fuster, año cero. A partir d'ací comença la història del valencianisme polític. Menysprea, menysté tot el que va existir anteriorment a ell. Ell se considerava i era considerat per gran part dels seus deixebles i és una cosa humana com el pare del valencianisme contemporani. És una mica un comportament adanista, abans de mi no venia res i van caure gran dels seguidors del valencianisme en aquest parany que va impedir resseguir el fil argumental històric, que existirà un trencament entre aquest republicanisme liberal, d'esquerres, transversal, popular i la represa del nacionalisme. Per últim, innegable, les restes del republicanisme tradicional, que era el blasquisme, durant el conflicte bèl·lic de baixa intensitat que vosaltres heu conegut, molts de vosaltres en els anys 80, conegut com a Batalla de València, en el qual hi hagueren bombes en cases d'intel·lectuals, pallisses, amenaces i que l'Estat mai va perseguir, les restes o determinades persones provinents del blasquisme històric jugaren un paper a favor del blaverisme, de l'espanyolisme i en contra del redreçament i de les llibertats nacionals del poble valencià. Aleshores, si juntem tots aquests inputs, ens trobem en que, en la meva modesta opinió, el qual és molt discutible, tenim que tot este passat, tota aquesta memòria històrica no ens ha sigut transmesa, ha hagut un trencament generacional. I simplement això, este és el sentit de la meva intervenció, aprofitar este acte per a fer-vos 5 cèntims d'aquestes coses. Molt bé, moltes gràcies.